Hola, benvinguts a aquest canal. Avui us porto un tractament de bellesa. Es tracta d'un tractament bastant global per a tot tipus de pells. Tant servirà per homes com per dones. Es fa en dues fases. La primera fase seria un peeling i després una mascareta, que seria comú a tots els tipus de pell. El peeling es diferencia... farem dos peelings, depèn dels tipus de dues gammes de pells. Si vosaltres el que teniu és una pell greixosa, amb taques, amb marques d'acné, farem un tipus de peeling. Si vosaltres teniu una pell normal, seca, sensible, deshidratada i amb arrugues, farem un altre tipus de peeling. A veure, perquè l'altra vegada vaig fer un altre tractament i no vaig contemplar les bones pells que tenen problemes de greix, que han tingut problemes d'acné, de marquetes i tal, i considero que s'ho mereixin aquestes pells. A veure, una cosa que serà base per fer el peeling tant amb les dues pells, amb els dos grans grups que us he dit, un serà la sal, que serà la base de fer el nostre peeling. A veure, jo he utilitzat aquesta, la sal de l'Himàlaia, perquè porta moltes propietats, perquè porta molts minerals, però realment, si teniu una sal que sigui fina, també us pot servir. Simplement he fet servir aquesta, que diuen que això, que porta més propietats. Agafem una culleradeta, més o menys, que sigui així. Llavors, ja abans, ja he espremut aquí el suc de llimona, i llavors ho afegirem aquí. N'afegirem una miqueta més. I això ho batarem. Una vegada feta aquesta barreja, llavors ja procedirem a fer el que és realment el peeling. A veure, jo he vist moltes vegades, com la gent quan es fan un peeling, que la gent comença a fregar, com si fos la fi del món. A veure, si nosaltres tenim un jersei d'un teixit especial, ja sigui d'una llana, d'una seda, d'un cashmere, nosaltres no fem així, nosaltres ho tractem amb una delicadesa, però és que menys de fer-ho amb la nostra pell. Per tant, es tracta de fer un peeling, de netejar el que són les impureses més superficials, però no es tracta de fer una cosa agressiva. A veure, ara agafo aquí una miqueta, mullaré els meus dits, i per fer-vos una mica l'exemple, el que és molt important per no desplaçar els teixits i per no fer una cosa agressiva serà agafar, anar aplicant i anar fent rodonetes. La diferència, ara espero que ho veieu, suposo que us en donareu compte de l'evidència, que és molt diferent fer això que fer així. Es tracta igualment de fer exactament el mateix, d'arrossegar les cèl·lules mortes, però si anem fent així, i sobretot quan hem d'insistir en una zona que tingui més punts negres o que tingui més taques, perquè us he dit que aquesta part serviria exclusivament per això. Clar, canvia molt de fer així a fer així. Ara contem com si això ho haguéssim posat absolutament a tota la cara. Ho hem posat per tota la cara, ho hem anat treballant així, miqueta a miqueta. Tingueu en compte que al lloc que hi hagi més problemes, la tenim que treballar una miqueta més, però sempre així. Tibant el teixit i anar fent així. Llavors, quan ho haguem treballat tot, això ho deixem en exposició uns 5 minuts. Si pel que fos, perquè a vegades, no pel fet que una persona tingui la pell greixosa, vol dir que tindrà la pell molt resistent. A vegades hi ha gent que han tingut uns tractaments tan forts a la seva pell que el que necessiten després és una cura bastant suau. Sigui com sigui, jo us recomano 5 minuts. Si abans teniu algun tipus de problema que us pica massa i això, agafeu-ho i us el retireu. Però si podeu, ho aguanteu 5 minutets i després agafem unes espongetes molles i ho retirem. I ara passem a la segona part. Ens retiro això i ara continuem. Això era per les pells que són greixoses o taquetes. Ara farem exactament el mateix peeling adequat per al que són les pells que són normals, seques, sensibles, deshidratades. I agafarem una quantitat petiteta de sal i llavors agafarem un iogurt bio i n'agafarem una culleradeta i també farem servir aquest petit batedor
I ara farem exactament com el que hem dit amb les pells greixoses. Agafaríem, en posaríem un tros, no val la pena que torni a repetir-ho, fent-ho així, per zones, agafant, fent aquell moviment, agafant, fent aquest moviment. I també, que això no se'n me'n recordo si ho he dit amb l'altre peeling, ho decidim exposat 5 minutets. O sigui, ho faig. Ho rasquem una miqueta, així per zones, no desplacem teixits, insistim en les zones més problemàtiques, i una vegada ho hem fet en tot el cutis, coll i escot, igual que amb l'altre peeling, ho deixem 5 minutets i després ho retirem. I ara vindrà el que seria la segona part del tractament, perquè això realment ha sigut un peeling, un adequat per un tipus de pell i l'altre per un altre tipus de pell. Llavors passo a explicar el que tenim que fer amb la segona part del tractament. Fins ara. Ara hem parlat dels 5 minutets, depèn de cada peeling, i ens hem retirat. I ara farem la mascareta, que serà realment igual tant per tots els tipus de pell. Llavors utilitzarem llet en pols. Nosaltres utilitzem a casa aquest tipus de llets que són per nadons, perquè són llets que són molt riques i que realment tenen en compte les intoleràncies i són unes llets molt riques i molt bones. Llavors posem una cullerada. Llavors també agafarem la mel, que no falti, i mira que a mi no m'agrada gens de gust, però per la pell la fem servir molt a casa. En posem aquí una culleradeta. Farem servir una mica de llimona, de suc de llimona, una miqueta, més o menys com una culleradeta rasa, si és que arriba. I llavors això ho batrem una miqueta i per acabar-ho d'emulsionar hi posem una miqueta d'aigua, però res, simplement és per emulsionar. A veure, ho posem així, res, una miqueta de no res. També passaré tot, però bueno. Llavors agafarem aquesta mascareta, que us he dit que els components eren una mica de suc de llimona, la cullerada de llet en pols. Estem posant una miqueta més perquè com que m'ha quedat una mica clara, perquè m'he passat amb l'aigua, us dic, teniu que tindre molt en compte el que és l'aigua, però tot i així, el fet que torneu a afegir llet en pols no serà cap problema, tot el contrari, perquè porta unes propietats molt importants. I llavors agafarem, ui! M'ha caigut, però bueno. És que el vaig descartar, perquè aquest era un pinzell que tenia de maquillatge i no m'agradava perquè això. Però vaig pensar que per això em serviria. I bueno, m'ha caigut, però bueno, és igual. Però el cas és el mateix. I llavors agafarem, i llavors això ho agafarem, anem aplicant, poso aquí l'exemple, ho farem servir per tota la cara, al voltant dels ulls, coll i sobretot l'escot. Igual com el peeling, té que arribar fins al màxim que pugueu. Res, deixem-ho esperar uns 15 o 20 minuts, ho retirem, i bueno, em sembla que us valdrà molt la pena que tingueu aquesta estona total serena, en total. Entre preparació, exposició i tot el rotllo, serà com mitja hora, però em sembla que us val la pena que ho feu. Espero que sigui de molt profit i fins la propera. Moltes gràcies. Adeu.